El 21 de març, coincidint amb el Dia de la Poesia, es donarà a conèixer les persones guanyadores de la 7a edició del concurs de poesia de Bigues i Riells del Fall, Premi Pil i Canilles, un concurs literari que té per objectiu fomentar l'escriptura literària del municipi i amb el qual es ret homenatge a la poeta de Bigues i Riells del Fall, Pil i Canilles. Pil i Canilles va ser una dona molt important per molta gent en aquest municipi i per nosaltres és un acte de reconeixement. Els fem en l'entorn del Dia Internacional de la Poesia, que també està dins del mes de març i, per tant, per ella, pel seu reconeixement, tant perquè és això, el Dia de la Poesia i ella escrivia poesia, com perquè era una dona molt lluitadora, creiem que l'entorn és justament aquest, en aquesta part. La participació en el concurs es fa per categories d'edat i en dues modalitats, rodolins, que és una modalitat de temàtica lliure dirigida a un públic més petit, i poesia escrita, una modalitat que tracta la temàtica del benestar social. A més, com a novetat, hi haurà un nou guardó, el Premi Especial del Públic, un per cada categoria d'edat. Tindrem la novetat de que tindrem també un premi del públic, és a dir, que tothom que vulgui llegir els textos podrà fer la seva votació i hi haurà un premi especial. Són petits premis econòmics, però bueno, creiem que té bona acceptació, esperem que cada vegada més, i és bueno, una de les línies més dins de la nostra perspectiva de gènere com a equip de govern. Entre totes les categories s'han presentat un total de 242 treballs, dels quals el jurat n'ha seleccionat 16. Els noms dels finalistes ja es poden consultar a la pàgina web de l'Ajuntament de Bigues i Riells del Fai. ¿Conocer?